Jo no me n'enfiaria de ningú que no sigui capaç de reprimir la ira, perquè si no és capaç de reprimir la ira vol dir que és tremendament immadur. Hem comprat amb diners que no teníem, coses que no necessitàvem, per impressionar qui no coneixíem o no ens caien bé, amb diners que estaven avalats amb actius que no valien el que costaven. Practicar sexe tota hora no ens fa pas més lliures, depèn de si ho vols fer o no ho vols fer. Fer un valent és estar cagat de por i tot i així pujar al cavall. Ho trobo espectacular. Tots tenim por. Ara sí que hi ha dues classes de persones. Els que pugen al cavall i els que no pugen al cavall, malgrat tenir por. I si faig el ridícul, què? Doncs ho he d'acceptar. I si passa, què? El que podem fer és començar, sense confiança, però començar, hem d'actuar. I que finalment la confiança vindrà després. Les persones no poden ser felices per casualitat, ni poden ser bons pares per casualitat, ni poden fer que les seves relacions millorin per casualitat. Per tant, jo sempre dic que la bona sort es fa, no es té. No podem quedar-nos a casa lamentant-nos instal·lats en la queixa esperant que vinguin a trucar-nos a la porta. I per què no, apunta't a coses, surt. Resulta que has de tenir èxit, resulta que has de ser guapo, tampoc sabem què vol dir ser guapo, però resulta que ho has de ser, resulta que has de ser estimat per tothom, resulta que... Això provoca una situació d'angoixa en la qual un perd el control de la seva vida. L'important és tenir control sobre la teva vida. De grans ja no hem d'esperar que vingui algú a dir-nos tu pots. És bo que ens automotivem. Cada hora fes 10 respiracions fondes i tu acabaràs el dia sense haver acumulat ni una gota d'estrès. Ara què em diràs? És que no tinc temps de fer-les. Llavors ja pleguem, ja, Que tot és efímer, tot desapareix. L'única cosa que persisteix és l'univers, que això és l'esperit.